És important, crec, que desplegar el model d'educació 360 a Catalunya per poder donar més oportunitats educatives als infants, garantir també una educació de qualitat i al final això que acaba repercutint també en el seu futur, tant en tota la carrera acadèmica com en la professional i també derivat en totes aquelles persones que acaben formant part de la seva família, poder trobar un millor lloc de feina i al final també tindre més oportunitats en tot allò que faci referència a la seva vida. Els elements claus que jo crec que són imprescindibles per a poder desenvolupar-la, primer és una corresponsabilitat de tots els agents educatius que en formen part, també les administracions, evidentment, però tots aquells agents educatius de la ciutat, una coordinació i transversalitat en les diferents àrees que afecten a l'educació a temps complet i, a més també una aportació de recursos tant econòmics com humans per a poder-lo implementar i desenvolupar i que acabi sent una aposta política de futur.